Mercedites, anem a ballar, que la missa a mi no m'agrada i no puc menjar pa. Rúbia, Rúbia! Vinga, Roger! Tant si la feina com si són els estudis no podem decidir-nos ni especialitzar-nos, però tant se val que estarem d'aquí i d'allà, no podrà classificar-nos. I finalment ha estat a la canyeria, el lampista ha vingut a dir que ho arreglaria, però ens hem trobat i hem anat a fer vermut, amb el sol quina alegria. Ai, Maria Mercè, Mercedites, i ara què hem de fer? Hauríem de vendre la casa i anar de lloguer. Ai, Maria Mercè, Mercedites, anem a ballar, que la missa a mi no m'agrada i no puc menjar pa. Il·lustració, litografia, estampació, a les paretets, tots els cangurs, els castellers, anem a córrer, volia fer dansa, la pintura, jardí d'infància, solfeig, solfeig, els geganters, solfeig, solfeig, la pandereta, gralla amb claus i sense claus. Ai, Maria Mercè, Mercedites, i ara què hem de fer? Hauríem de vendre la casa i anar de lloguer. Ai, Maria Mercè, Mercedites, anem a ballar, que la missa a mi no m'agrada i no puc menjar pa. I ballant a la sèpia verda. Home, la sé de sentir-la, clar. Ai, Maria Mercè, Mercedites, ara què hem de fer? Ai, Maria Mercè, Mercedites, vendre la casa i anar a lloguer. Home, no entono, ja ho sé que no. Però dir-hi tot. Dispénsenlo,